El grup de música que no em canso d'escoltar és Queen, sens dubte. Queen em porta a la meva infància, perquè tot ve d'un carnaval, a l'escola de ball on jo ballava, vam fer un festival tot dedicat a Queen, quan jo encara no el coneixia, allà me'l va descobrir la meva professora de ball, i des d'aleshores, doncs, fan incondicional. I clar, a sobre després et fan una pel·lícula, et fan mil coses, així que a muerte amb Queen. Ara estic mirant Chernobyl, que encara no l'havia vist, i estic enganxadíssima, al final són 5 capítols, s'acaba ràpid, però tinc també alhora, estic veient la d'Anglaterra, la de la reina, que és, com es diu, The Crown, efectivament, estic amb les dues, estic veient The Crown i Chernobyl, o sigui, vaig una mica amb coses que ja fa, la gent ha vist fa molt de temps, però vaja, vaig al meu ritme. El director que el tenia molt pendent de llegir sobre la història de l'exdirector del Mundo i que explica com funciona una mica la premsa a Espanya i que és molt, molt, molt interessant per qualsevol periodista i per qualsevol persona, jo crec que li interessa una mica els intríngulis d'aquest món. Què no suporto de mi? Soc una mica tossuda, una mica tossuda. De vegades costa convèncer-me de la idea contrària a la que jo tinc, encara que jo no tingui raó. El moment amb els meus nebots, el moment que em retrobo amb els meus nebots, aquell moment que corren per abraçar-te, moment de felicitat total i absolut. Farcides, sisplau. Bé, m'agraden totes les olives del món, totes, negres, verdes, amb pinyol, petit, gros, picant, sense picar. Però les farcides em puc fotre el pot jo sola i endavant.